El grup popular, senyora Sánchez Camacho. Moltes gràcies, senyor president. Senyor Pujol, vull començar dient que com a catalana i com a presidenta d'un grup parlamentari m'agradaria que no s'hagués hagut de produir aquesta actuació i, per tant, el coneixement dels fets dels que vostè va fer palès a la confessió del dia 25 de juliol. Crec que no ha estat positiu per la política catalana, no ha estat positiu per la confiança dels catalans i, per tant, reitero, com a catalana m'hauria agradat no trobar-nos avui en aquesta situació. Senyor Pujol, a Catalunya portem 34 anys en el que l'aire que es respira es desprèn una presumpta corrupció institucionalitzada. En tots aquests anys vull assenyalar 3 moments significatius. El primer, a principis dels 80, el cas Banca Catalana. El segon, quan el senyor Pasqual Maragall va parlar del problema del 3%. El tercer, quan fa poc més de 5 anys es destapa l'espoli del Palau de la Música. Els 2 primers casos es van tancar segurament en fals. Vostè avui ens podrà donar més informació. Però el del Palau de la Música continua en investigació i és ja el primer símptoma de la societat catalana d'una presumpta corrupció institucionalitzada. Millet no creiem, des del Partit Popular, que anés per lliure. Crec que forma part d'una presumpta trama de corrupció de Convergència Democràtica. Això seran els tribunals els que ho decidiran. El 25 de juliol vostè va marcar un abans i un després a la política catalana. Amb la seva confessió, vostè donava credibilitat a moltes de les coses que s'han sentit d'ençà aquests anys. El responsable, el fundador de Convergència Democràtica de Catalunya, l'ideòleg del catalanisme polític, aquest que vostè ens ha parlat avui del seu projecte per Catalunya i pels catalans, ha mentit a tots els catalans. Jo no sé si vostè serà un polític corrupte, això ho diran els tribunals. El que sí sé, senyor Pujol, és que vostè avui no té credibilitat per dir si és o no un polític corrupte. I li dic pel següent, senyor Pujol. Vostè, l'11 de gener del 2013, diu a Antena 3: no tinc comptes a Suïssa i tinc confiança en els meus fills. Del vídeo que hem vist a l'entrevista, vostè profunditza més i diu a l'entrevistadora que ni vostè ni la seva família han tingut mai diners a l'estranger. El 25 de juliol vostè diu just el contrari. No podem creure el senyor Pujol perquè ha mentit durant 30 anys a tots els catalans i a totes les catalanes. És més, el que trobem encara més indignant és que vostè ha mentit, si és cert, el de l'herència i el de les darreres voluntats, a la seva pròpia germana d'ençà 34 anys. I això mereix un qualificatiu que quasi bé millor no dir-li. De la seva confessió no hem aclarit res i de la seva compareixença avui encara menys, senyor Pujol. Jo respecto la història de la seva vida, del seu pare, dels seus orígens, del que ha explicat i dels seus sentiments. Faltaria més. Però avui vostè no ha aclarit res del que va produir amb la confessió el 25 de juliol. Vostè ens pot dir si l'origen de la seva fortuna s'esdevé d'aquesta herència? Ens acaba de dir que l'herència en aquest certificat d'últimes voluntats hològraf, per cert, eren de 140 milions de les antigues pessetes. Si no ens equivoquem en comptes, ni un dels seus milions, ni amb l'inflació, ni amb les crisis econòmiques d'Espanya de les que vostès s'hauran afavorit, no pujaria ni als 4 milions que diuen vostès que han regularitzat a Hisenda. En segon lloc, parla d'aquesta darrera voluntat, que no és pas el testament. La porta vostè? La pot facilitar aquesta cambra? O només ens ha llegit uns pedaços d'aquest document escrit per part del seu pare? L'ha facilitat a la Hisenda Pública? Quan vostè pretén regularitzar els seus béns i els de la seva família, ha regularitzat el certificat de darreres voluntats? Aquest document hològraf, vostè l'ha protocolitzat? L'ha portat a un notari? Els seus fills han signat l'acceptació jurídica d'aquest document? Miri, els catalans no es poden creure el que vostè acaba d'explicar avui aquí, perquè és clarament insuficient i no té cap consistència. Vostè parla d'uns diners ubicats a l'estranger, uns diners del que s'han sentit quantitats milionàries, de 581 milions ahir mateix, que els seus fills movien durant els 5 anys, de 1.500 milions, 581 milions, que ahir la premsa deia que els seus fills d'euros, els actuals d'euros, les pessetes ja li han quedat enrere i s'ha fet curt la quantitat. Això El Mundo, si vol li deixo el document. Escolti, El Mundo crec que és el que va declarar i va publicar les comptes per les que vostè sembla que es va veure obligat a confessar.
si em deixen tots vostès, perquè el respecte crec que és de tots, seguirem parlant. Tots vostès. Si us plau. He dit tots Ordre. vostès, no he dit pas Convergència. Té la paraula la Democràtica, senyora Camacho no i, per tant, la donin per resta al·ludits. Tots vostès, hauríem de callar. tranquil·litat. D'acord? Miri, vostè té diners a paradisos fiscals? A quins paradisos fiscals? Perquè va dir que no tenia diners a Suïssa ni enlloc de l'estranger. Ara es parla de Liechtenstein, de les Illes Caiman, es parla de Suïssa, es parla d'Andorra, es parlen de molts testaferros i de molts paradisos fiscals. L'origen d'aquests diners és el 3% del senyor Pasqual Maragall? És el 4% reconegut pel senyor Millet? O és el 5% reconegut pel senyor Carod Rovira? Va encarregar vostè la gestió del seu patrimoni a una persona, dues persones, de les quals no ha dit el nom. S'ha publicat el nom d'Artur Mas, pare del president de la Generalitat. Vostè pot il·lustrar avui a la ciutadania catalana i dir que no era així? Pot justificar documentalment aquest llegat? Qui és el que està assumint la gestió? El seu fill? El seu fill Jordi Pujol Ferrusola ho està fent amb coneixement en tots els negocis que fa amb vostè? Vostè, quan fa el comunicat i la confessió, adopta un compromís absolut davant les autoritats, davant tributàries, judicials, i resulta que el primer que fa és una querella als bancs andorrans per garantir que no hi hagi filtració ni informació del seu patrimoni. La confessió que vostè fa, la fa acorralada per l'agència tributària, per les investigacions policials i també per les forces de seguretat. Pel que vostè tenia fet, només era una confessió pública, però no ha fet la confessió davant de les instàncies tributàries com el propi ministre Montoro li va dir. Primer van als mitjans de comunicació. Té vostè regularitzat tots els seus diners que tenia a l'estranger a data d'avui a la Hisenda Tributària Espanyola? Ha pagat tot? Té els documents per justificar-ho? Miri, senyor Pujol, el que ha succeït és indignant. És intolerable que mentre milions d'espanyols i molts d'ells, els 7 milions i mig de catalans, paguen els seus impostos i contribueixen amb el seu esforç fiscal al manteniment dels serveis públics, vostè no hagi pagat impostos durant 30 anys de la part de la seva fortuna personal. I, a més, inclús, com li he dit, amagant també aquesta informació a la seva pròpia germana. Avui, una informació afegida ens confirma que vostè, no sé si ho podrà aclarir avui, no és ni doctor en Medicina. El que consta en el seu currículum és que és doctor en Medicina, sembla ser que és llicenciat en Medicina. No sé si sabem si això forma part també del gran engany del senyor Pujol, que és i ha declarat, jo entenc que els preocupi, però la magnitud de les coses és el que és. El senyor Pujol ha declarat que és un evasor fiscal confés. La justícia dirà el que digui i vostè té tot el dret a defensar-se i la seva família, faltaria més. I més, sembla que té molts diners per poder-se pagar uns molt bons advocats que altres no el tenen. Però escolti'm, senyor Pujol, en la mentida i l'engany permanent, tant a nivell personal com polític, vostè i la seva obra han perdut tota la credibilitat. En aquests moments vostè té un fill imputat per blanqueig de diners, un altre per tràfic d'influències i suborn, un altre investigat per blanqueig de diners de quasi 2.000-3.000 milions. Dos germans del senyor Puig, conseller. I repeteixo amb tot esment, senyor Pujol, si vostè crec que ho deu saber, ho porta controlat això. Però miri, un fill imputat per blanqueig de diners, un altre per tràfic d'influències i suborn, un altre investigat també per blanqueig de diners que sembla que ha estat gestionant entre 2.000 i 3.000 milions. Notícies sobre immorals quantitats de diners a paradisos fiscals quan els catalans estan patint una gravíssima crisi. Inversions sospitoses arreu del món, Acapulco, Panamà, Puerto de Rosario, Puerto del Madero, comissions i comissions milionàries, tràfics a Palau, extorsions, el saqueig de Palau de la Música i la seu de Convergència dipositada com a fiança. I vostè ens parla aquí que el seu projecte era el de fer país. Fer país com? Mentre els catalans pagaven els seus impostos i construïen el país, vostè com feia el país? Portant-se els diners a paradisos fiscals i l'estranger? Aquesta era la seva manera de fer país? Mentre tots construïem l'estat del benestar, pagàvem els hospitals, l'educació i pagàvem tots els serveis públics, vostè què feia? Tenia quantitats milionàries a paradisos fiscals. Això no és fer país, això és fer diners, senyor Pujol. ¿Se'n recorda vostè d'aquesta frase? L'ha dit el senyor Iceta. El gobierno de Madrid ha hecho una jugada indigna. A partir de ahora, cuando se hable de ética, moral y de juego limpio, lo haremos nosotros, no ellos. Lo haremos nosotros, no ellos. Ho va dir el 30 de maig de 1984 al balcó del Palau davant una gran manifestació. Se'n recorda? Vostè llavors ja no pagava impostos, no els havia pagat. Això sí, sortia al balcó a dir-los tot això.
Sabe usted, señor Pujol, que ha embaucado a todos los catalanes, los ha engañado y usted va a tener la responsabilidad histórica de haber perdido todo su legado como presidente de la Generalitat por haber estado engañando durante 30 años a los catalanes. Usted impulsó el injuriante España no roba. Era usted el que robaba el erario público, llevándose el dinero a paraísos fiscales y enriqueciéndose. El nacionalisme que vostè ha impulsat no és un conjunt de projecte, ha estat un negoci. Mire, señor Pujol, usted ha perdut tota la credibilitat. Con usted y con su obra, seguramente también la de su familia política, Convergencia y Unió y su hijo político, Artur Mas. Pero también las principales instituciones de Cataluña siguen aún con personas que estaban con usted. Mas, Puig, Rigau, Mascolell, Pelegrí, Espadaler, la senyora de Gispert, que espero que li hagi donat molt bé de dinar, espero que no el paguem amb els impostos de tots els catalans, perquè espero que aquestes prerrogatives no la paguem. Senyora Camacho, 30 segons. Vaig acabant, senyor president, vaig acabant. Igual que en el Palau de la Música empezó su carrera política, en el Palau de la Música se empezaron a destapar también sus grandes mentiras. No tenemos ninguna duda, acabo muy rápidamente, que su famosa transición nacional, el proceso independentista para aislar a Cataluña, empieza también en el Palau de la Música, pero no en 1960, empieza en el año 2009. No es casualidad que mañana el señor Mas firme el decreto de convocatoria de un referéndum ilegal para intentar tapar el efecto mediático de su comparecencia. Señor Pujol, ustedes quieren impulsar una Cataluña independiente, que es el único camino que les queda para la impunidad. Es el que justifica el proceso independentista, la hacienda propia, los tribunales propios, el último recurso que les queda. Ha esgotat el temps, senyora Camacho. Una darrera cosa, una frase, president. La Cataluña que yo quiero no es ni la del Palau, ni es la de la división, ni es la de la estelada. La Cataluña que yo quiero es la de la libertad, la de la convivencia, la de la pluralidad y la de las banderas legítimas de todos, en los que no sé si usted habrá sido corrupto, pero sí habrá mentido durante años a todos los catalanes. Muchísimas gracias. Gràcies, senyora Camacho.